Today, I would like to share with you a very special moment, a moment that we have been waiting for the whole year. And this is the harvest time. This year, it has been quite dry here in the Penedès, so everything has come earlier. But anyway, we already started the harvest. We already have harvest close to 50% of our vineyards, but yet we are just starting with Massaplana. And right now, you know, the days, the hours that happen before the harvest, everything can change. We have to pay a lot of attention because in these moments, a lot of things can happen and we can end up having a great wine or a mediocre wine. So come with me and I'll explain you more about this. Today I'm here with Xavi. He's in charge of managing our estates here. And I just want to comment with him how the things are going and what do we expect for the next week, you know? We have to harvest Massaplana. Xavi, què en penses? Com, sí, com estan en el tema? De fet, ha sigut una verema curiosa, no? Perquè vam començar amb molta sequera aquí al Penedès fins al mes d'agost, i a final d'agost les condicions canvien radicalment cap a algunes pluges, no? Aquestes pluges refresquen l'ambient, les temperatures de nit són molt més baixes ja, i la verema que ens pensàvem que seria molt ràpida, no?, i amb uns graus molt elevats, està venint com molt progressiva, lenta, no?, una mica com aquelles veremes de fa 25 o 30 anys, no?, és una verema a poc, el grau va pujant molt lentament, no?, i com deia, les temperatures al vespre són molt fresques, això també ajuda per la intensitat aromàtica dels vins, per tant esperem una verema positiva, sobretot per varietats com el Cabernet, no? Aquí al Penedès estem molt, molt pendents d'aquestes últimes pluges, però què en penses d'altres zones, al Priorat, a la part de la Conca? Aquí potser no hem tingut tanta sequera, hem anat una mica millor. Sí, jo penso que la resta de Catalunya no hi ha hagut tanta sequera com al Penedès, perquè ha anat plovent i més plovia quan tocava, no?, de forma molt progressiva. Hi ha un fet molt important que determina també aquesta campanya, que és la gran nevada que va caure al mes de gener. Va ser espectacular, va ser increïble. 70 centímetres a la part, sí, del Priorat, sí, per exemple, no? I allò va durar dues setmanes a la vinya, va anar percolant aquesta aigua i van anar creant aquestes reserves que després han servit perquè la vinya arribés a maduració en bon estat fisiològic, no? Tant com que, sobretot el Priorat, tot va bastant tard, no? El Priorat mateix pot ser una de les veremes llargues que es recordin, eh? I com deia, igual anem 10 dies, 15 dies més retrasats que una verema normal i amb graus també més suaus i més baixos, no? És a dir, anar esperant i anar seguint doncs aquests punts de maduració, sí, òptims, no? Sí. Well, I'm close to this vine that my father planted more than 50 years ago. And during this year, nature has done its work. It has made us suffer a bit, but there was a bit of anxiety too. But at the end, we achieved to have very good grapes. Nature has done its own job, but now it's our turn. And it's our turn to make the best wines possible, to bring these grapes in the best way possible to the cellar, to crush them, to start fermenting them, and step by step doing all the process of winemaking. So we're gonna try to do the best job in order that we have a great vintage again. 2 months after we started to pick the first grapes in the harvest 2021, it is time to check now for the wines that have already made the fermentation. It is a very special moment because, you know, we already knew a bit about the quality during the harvest by observing the grapes, observing the vines, but now we are really going to see the full potential of these wines. Josep, com estàs? Hola, què tal, Miquel? Bueno, què estàs tastant aquí? Mira, estic tastant una cosa molt interessant, que és l'últim que vam collir de Milmanda. Vinga, som-hi. Ostres, té un fruit molt, molt bo, eh? Ah. Aquesta part de préssec verd, una mica meló, cítrics... Sí, sí, aquí a la part de la Conca no vam tenir tanta sequera com el Penedès i va aguantar una mica més la maduració del Chardonnay. Vam agafar també les pluges de primers de setembre, que ens va allargar una mica més el cicle i ens en vam anar a collir això entre el 16 i el 20 i pocs de setembre. Anyada bona de Milmanda, no? Milmanda clàssic, eh? I veritablement amb gran complexitat i amb gran potencial. No, molt té bé. Molt bona pinta quan hagi passat aquí el temps que li toca amb la fusta per acabar de complexar-se i de lligar els aromes, les textures del vi, i té pinta de que serà una molt bona anyada de Milmanda. Bé, Josep, ja hem tastat el Milmanda, que per cert estava molt bo, però ara hem de tastar els negres també, eh? Sí, doncs mira, som... Què tenim aquí? El puesto perfecte, perquè aquí tenim tot el de Massaplana. Podem tastar aquí, si vols, perquè aquest és un dels cabernets que està...
està potent aquest any, és un cabernet d'aquí, de la zona alta de Masllaplana, de la vinya del Civill. Del Civill, i tant, sí, sí. Aquesta és una parcel·la que en general és un terreny molt restrictiu, no? I sí, que precisament a les baremes més fredes, més fresques, acostuma a donar un bon resultat. Funciona molt bé, sí, sí, és una terra més pobra, és un raïm una mica més petit, però amb aquestes baremes patís menys estrès i dona doncs vins molt més llargs, no?, que amb les baremes calentes. És un vi que és molt fresc, té molt bona acidesa, encara es té cafè, però de moment la reacció inicial és bona. No, pinta molt bé. Ara està una mica cru, no?, aquesta sensació que dius d'acidesa, d'estar encara una mica deslligat, perquè tot just està acabant la malolàctica, però el potencial és molt bo d'aquest vi per envellir, no? Molt bé, escolta, doncs ara hem tastat de bota de 300 litres. Anem a tastar els fodrers, que sembla. Això està en fodrer aquí també, si vols. Vinga, som-hi. Vinga. A nivell visual és el mateix, a nivell de color continua sent un vi intens i amb una bona capa, no? Però la integració de la fusta és diferent, no, amb aquest? Sí, especialment per aquestes parcel·les que et porten molta fruita, no?, que et porten molt de frescor, també. Crec que és interessant, que és una fusta com més suau, no?, al final, embolcalla més, però sense dominar, no? Exacte, acompanya molt més el fruit, sí. Well, we always say that there are not two harvests that are the same, there are not two vintages that are the same. And this year I have to say that we had some challenging moments because of the weather conditions, but hopefully at the end everything went right as we wanted. And I hope that the next time that you raise your glass and you taste a wine from the 2021 vintage, you enjoy it too.